Bé, doncs hola, bona tarda a tothom. Estem aquí en aquesta presentació d'aquesta cursa Diagonal d'Ir Guàrdia Urbana, que és una edició especial. Esperem ara que es vagi connectant la gent. Com ho tenim, Laura, això? Molt bé, es van unint, de moment. Sí. 10 persones ja, de moment. La família del Jordi, el germà del Reyes, la Sílvia també està connectada, Jordi, l'equip de triatló també està connectat, tots a tope. A veure, quants portem ja, Laura? Digue-m'ho. 43. 43? Hola als 43 que ens esteu veient en aquesta presentació informal, no? Perquè no, això és molt informal. No direm de bar perquè seria pitjor, però bé, estem fent aquesta presentació per parlar una miqueta d'aquesta decena edició, una edició que és molt especial, que enguany, com molts ja sabeu, com 8.500 de vosaltres ja sabeu, doncs es farà els dies 25 i 26 de maig. 25 és la data on fem les curses de menors i una prova especial, que és la milla, que s'inaugura, que celebrem aquesta edició 2024 per primera vegada. Per tant, doncs, per aquells que no voleu córrer 5 o 10 quilòmetres, doncs també teniu aquesta distància de la milla, una distància molt habitual. El Reyes n'ha fet moltíssimes al llarg de la seva vida. No sé si faràs, Reyes, spoiler, lo dejamos ahí, vale. Estaremos, bueno, pues estaremos, Reyes, diu aquí. Però bé, com us diem, està inscrit però no ho sap. I el dorsal número 1 com a medallista mundial, vale, perfecte, vale. Això que no sortia enlloc. I després, i el dia 26 és el dia gran, el dia de la gran festa, com sempre tenim la cursa a 10. Enguany hem tornat a recuperar la cursa de 5 quilòmetres, és a dir, totes les sortides, com sempre, a zona Palau Reial, i arribada a 5 i després arribada a 10 a Garcia Fària, com cada any. No sé, Jordi, jo crec que tu ets, com a director de cursa, doncs potser la persona que ens pots explicar com ho tenim a dia d'avui. Estem a dia 8, és a dir, ens queden 18 dies, estem a 18 dies del gran dia. Com ho tenim això de cara al 25-26? Doncs molt bé, la veritat és que estem molt contents, com tu deies, ja portem 8.500, aquesta tarda estàvem russant ja. Jo he dit, pues, un número així a la estem russant els 8.500 aquesta tarda ja, la qual cosa doncs, te n'adones que aquest any podem assolir el rècord històric de la cursa a nivell d'inscrits, i molt contents perquè aquest any tenim no només la novetat de la milla, sinó que hem recuperat la 5K, que es va deixar de fer a la pandèmia arran de les obres i que teníem a Diagonal, i ara que sembla que ja obrim a circulació hem pogut recuperar doncs, un final una mica més apretadet, però un final en el lateral de Diagonal entre Sicília i Nàpols, el qual doncs, aquella gent que els agrada córrer un 5K és el moment de tornar amb nosaltres, no? Volia preguntar-te quin és el percentatge de gent que fa el 10 i el 5, perquè suposo que la majoria farà el 10 com a tradició. Percentatge no el tinc, però et puc dir-te que avui hi havia 1.015 inscrits a les 5 de la tarda i 6.700 inscrits de 10K a les 3 de la tarda, que és quan ho he vist. Al voltant d'un 15%. Un 15, sí, perquè la resta ja tenim entre milla i kits, llavors sí, estem parlant d'una sisena part dels que correran el diumenge 26, corren el 5. Si algú de vosaltres que esteu seguint-nos amb el percentatge, que ens ho escrigui, també s'ho pot dir, perquè clar, ha fet així el 15, entre un 15 i un 20 aproximadament. Bé, parlàvem de les novetats de la milla, parlàvem de les novetats de recuperar el 5K. Alguna novetat més que tenim per aquesta edició 2026? Alguna cosa xula que ens puguis explicar? Jo he vist una cosa molt xula, que és la samarreta, que ja l'hem vist por ahí, però jo crec que ens les podries ensenyar, no sé si ara o després, però que és una cosa molt xula. Sí, la samarreta és una samarreta que l'hem dissenyat diferent, però abans de la samarreta sí que és cert que no he entrat en detall amb la milla. La milla és per mi la gran novetat d'aquest any, no només és el recuperar el 5K, que ja tenim una història amb el 5K, sinó el fet de crear una milla que ens agradaria que tingués continuïtat, perquè m'explicava l'Andreu Vallvé que les milles eren una cursa que als anys 80-90 s'estilava molt, on el Reyes era el crack de les milles, i és un tipus de cursa que s'ha perdut amb el temps. Hem anat més a anar 5, 10, mitges, ara hi ha un gran volum de gent amb mitges, no? Però la milla, l'any passat, observant els infantils en les curses kids, vaig pensar, per què els hem de córrer dintre del parc, no? Per què no sortim al carrer? Per què no la fem urbana, aquesta milla? I vaig fer un primer plantejament, que era donar la volta a tot aquest recinte, que dona 1.608 metres, curiosament, però la Guàrdia Urbana em va dir, tio,
hi ha 2 línies d'autobús, és una zona de pas, perquè no acotem, no? És un dissabte al matí, això també Dissabte es al podria matí, parlar. sí. I m'ho van acotar, i em van permetre poder sortir al carrer. Llavors, sí que iniciarem tipus cross, la sortida des de dintre del parc, sortirem al carrer, farem un parell de voltes al carrer, tornarem a entrar al parc i culminarem a meta. Llavors, aquesta per mi és la primera edició d'una cursa que m'agradaria que d'alguna manera en el temps doncs es anés consolidant juntament amb la milla de Sagrada Família, amb la milla del Palcam, inclús si es torna a fer amb el Congrés, no? I podríem dir que a Barcelona tenim un petit circuit de milles. Aquesta seria la gran novetat per mi d'aquest any. La samarreta? També, sí, evidentment. La samarreta m'agradaria agradar ensenyar-la a tothom perquè la pugui veure. Me la llancen. Agafa-la, 3, 2, 1... Aquí la tenim. Doncs primer ensenyo la samarreta de la 5 i de la 10K, val? Que és aquesta. Aquest any hem fet un format mosaic, un format on es veu el carrers, no? de la ciutat sota de lo que és l'escriptura de diagonal, no? Però, com que és la 10a edició, com no? Tenim un 10. Tenim un 10 a la samarreta. És un estil una mica, diguem-ne, futbolero. Però que inclús l'Eric avui m'ha dit molt Napoli, Jo pensava el mateix, pensava en Napoli o en el Celta, imagina't. Bueno, rotllo Maradona. Però és això, llavors ens va fer la il·lusió de dir, bueno, al darrere, en comptes de posar les nostres marques per entendre's, doncs per què no ressaltem el que és important aquest any, no? Que és la 10a edició o 10a edició de la cursa. Són 10 anys trepitjant els carrers de Barcelona, una cosa que a mi m'agrada dir i l'he repetit 1000 vegades que m'han preguntat, és per mi la cursa del tir diagonal, tir Guàrdia Urbana, és una cursa de Barcelona, de ciutat. Inclús l'Andreu Vallvé em va dir el xip groc, que dic, el xip groc és el xip per mi que és emblema de la ciutat de Barcelona. Per tant, si considero que la cursa és la ciutat de Barcelona, el xip també ho és, no? I aquesta seria la samarreta d'aquest any, samarreta tant per home com per dona, tallades per les noies i tipus, diguem-ne, camisón pels nois, sí? I després la samarreta, per diferenciar-la, que és la samarreta de la milla i de la Kids, que és aquest format, no? És un format més clàssic, és un format més diguem-ne, ressaltem el nostre emblema, que des de fa 3 anys marca el que és la cursa, que és la bamba aquesta amb la línia de foc, una mica recordant allò de l'Sport Cat, saps? Aquesta història així de la torxa, però remarcant la marca, el branding de la cursa, però seguim amb la línia del 10, perquè al final són 10 anys, tot i que és la primera edició de la milla, són 10 anys de cursa diagonal tir Guàrdia Urbana i Kids. No, al final també estem en any olímpic, també això es nota, no? Que també aquest número de dorsal també, doncs, també et pot ressaltar per aquest 2024. Dos grans novetats, Jordi, si vols agafar el micro, ara ja que tens les mans lliures. I jo crec que ja podem començar a parlar aquí amb els nostres convidats, perquè, clar, tenim el Jordi Notario, que és el nostre director esportiu, diguem, de la cursa, no? És qui s'està encarregant més de la part dels entrenaments, tota la preparatòria. Sí, l'hem definit amb el coach. El coach, ell és el que ha preparat els entrenaments, i per tota aquella gent doncs, que vol fer temps o vols baixar certes marques o simplement vol acabar la cursa, doncs el Jordi ha fet una feina per mi extraordinària, perquè ho ha tipificat, ho ha planificat, ha fet 4 o 5 planificacions diferents per setmanes. El que hem fet ha sigut construir una planificació, temporalitzant-la amb una metodologia ATR. Llavors hem tingut 2 blocs d'acumulació, un bloc de transició i un últim bloc de realització més el tapering, vale? O sigui, l'objectiu sobretot principal és oferir aquesta eina de planificació i d'entrenament, sobretot per a aquelles persones les que no estan habituades, no? a seguir un plan de running, no? O un plan d'atletisme, i donar-li aquestes eines. Des d'aquí el que sí que sobretot vull aprofitar, si hi ha gent que encara dubta, no? De fer les últimes inscripcions, és convidar a tothom. Tenim, com bé ha comentat el Jordi, tenim la de 5.000 metres, tenim la 10K, tenim la milla aquest any. Llavors creiem des de
des de la part aquesta més tècnica i d'entrenament, que estem assolint una prova que el que volem que sigui, a part referencial de la ciutat de Barcelona, sobretot que sigui referencial per a aquelles persones que moltes vegades ens trobem amb els clubs, no? Un club com Adir o altres gimnasos, de la gent té dubtes, no? De per què entrena moltes vegades. Llavors crec que tenir aquest objectiu un cop a l'any pot ser un petit repte, facis el que facis, surtis a córrer 3 vegades a la setmana, una vegada a la setmana, o facis pàdel, o vagis al gimnàs amb els teus amics o amigues. Jo crec que pot ser un petit repte que pot ser interessant, divertit, i per què no, que es puguin enganxar a aquest món del running que a tots ens apassiona, no? I de moment quanta gent sabeu que està seguint els vostres entrenaments? Teniu ja dades? Dades específiques no tenim, però bueno, el que sí que tenim és tots aquests blocs d'entrenament, els tenim penjat a la web de la cursa del DIR. Hi ha un petit apartat que posa entrenaments i allà la gent s'ha pogut anar descarregant aquesta informació. Els que encara no ho teníeu, ja teniu l'últim bloc que teniu les últimes setmanes, però allà ho tenim tota la informació. Era el que anava a dir, no? Encara podrien sumar-se aquestes 2 darreres setmanes si és que volen fer alguna d'aquestes. Sí, exacte. La gent que fins ara ha fet petits rodatges o grans rodatges, sí que té aquestes últimes setmanes ja amb un treball una mica molt més específic, de velocitat, de sèries, i l'última setmana ja més una mica enfocada a la recuperació. Dissabte vau fer un entrenament també obert al públic, obert a la gent. Com va anar? La veritat és que va ser, com cada any, va ser molt divertit, molt interessant. Aquest esport té una part de soledat, entre cometes, no? I sempre que fem accions amb gent tenim aquesta part social, no? I evidentment vam tenir la possibilitat de córrer gent que normalment corre en solitari, però també va acompanyar Reyes, va acompanyar la Ivet Farriols, i la veritat és que va estar molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Algun últim consell que li vulguis donar a la gent que participa o que s'ho està pensant, aquests que s'estan encara rumiant? Els que s'ho estan rumiant, que no s'ho rumiïn gaire, que reservin el diumenge dia 26, perquè estaran ocupats fent la 5K o la 10K, però sobretot això, o sigui que encara queden un parell de setmanetes per continuar entrenant i res, i donar-los la benvinguda als que encara no ho tenen decidit. El Jordi ens deia, ho parlàvem abans, no? Que ja portem al voltant dels 8.500 dorsals. Això vol dir que estem a 1.500 de tancar pràcticament, Jordi, i aproximadament, és a dir que... Home, tancar no vull tancar, però sí que és cert que en algun moment hauré de posar el límit, sí. Llavors, la xifra dels 10.000 era un repte d'aquest any, 10 anys, 10.000 inscrits. Fer 10.000 inscrits seria precisament assolir un rècord. L'última vegada que els vam russar va ser l'any 18 amb 9.000, quasi 9.600 inscrits. Llavors, clar, arribar a aquest 10 amb els 10.000 a l'any 10, doncs és una mica com tancar el cercle. Arrodonir-ho tot. Correcte. No? Però clar, dius, a on poso la xifra, no, al final? Perquè si la gent es vol apuntar, doncs per què no? Si la gent vol córrer per la ciutat, vol córrer creuant la Diagonal de Barcelona, per què no? Per què posar topalls, no? Però també és cert que a nivell d'infraestructura, a nivell d'equips de treball, a nivell de capacitat de gestionar-ho, doncs també hem d'alguna manera acotar-ho. Llavors, sí, estem veient com evoluciona això i segurament, juntament amb les institucions, hi haurà un moment que direm fins aquí, últims dorsals. Per tant, qui es vulgui apuntar, que s'apunti ja. Ja, que no es despisti, perquè sempre molta gent confia en l'Ascol, no? Anem a la fira, agafo... Cuidado, que potser la fira és closet. No queda. Sold out. Tancada la barraqueta. Doncs molt bé, Jordi, jo crec que podem parlar aquí amb dos, perquè ni el Jordi ni tu ni jo correrem aquell dia 26. No ens deixen a cap dels tres. Bueno, jo al meu genoll, vosaltres perquè no podeu. Però jo crec que ells dos que correran, tant el Reyes Estevez com l'Eric Domingo, sí que ens poden explicar històries i batalletes del que han viscut. Reyes, que ha estat el nostre guanyador aquests últims anys. L'any passat, de fet, va baixar per un segon de la marca dels 30 minuts. ¿Cómo va anar aquella cursa, Reyes? ¿Cómo la recuerdas? La verdad que muy bien, ¿no? Porque llegaba con el objetivo claro de prepararla, porque sabía que el circuito era muy rápido y se podía hacer una gran marca, ¿no? Qué duda cabe que bajar de 30 minutos para mí
a mi edad pues es poco complicado, pero bueno. Espera, dice a mi edad. Di la edad. Tengo 47 años. 47. Y bueno, salió todo fenomenal porque el circuito hasta el kilómetro 5 pues pude alargar zancadas, un circuito que te permite llevar un ritmo muy continuo y eso hizo pues que al final, a falta de 200 metros, aquí el director de carrera me dijo, dale que bajas de 30 minutos, ¿no? Y entonces pues la verdad es que pude apretar, tuve en meta también, me animaste y pude bajar de 30 minutos. La verdad es que este año no sé si podré estar a ese nivel, pero bueno, sí que también la tengo marcada en el calendario para poder disputarla, ¿no? El año pasado sí que nos hablàvem antes parlàvem abans d'aquesta xerrada, ens deies que, ostres, no? que vas estar ja des dels primers quilòmetres bastant sol, potser amb alguna mica més de piques es podria haver baixat aquesta marca, creus? Sí, yo creo que sí. Al final, cuando en las carreras pues tienes un grupo de gente, pues te vas resguardando, también te ayudan a mejorar el ritmo de carrera. Solo sí que se hace más complicado, ¿no? Porque fui solo desde el primer metro y cuando llegas al kilómetro 8, 7, 8, pues la verdad es que se te hace un poco pesado, ¿no? Que duda cabe que si hubiese tenido gente apretando, yo creo que se puede bajar mucho más la marca. Algun secret que li vulguis dir a la gent? Perquè diuen, no, és que la cursa d'IR comença a Pedralbes i arriba al Diagonal Mar i és tot baixada. No és tot baixada, ¿no, Reyes? No, hay que saber regular. Hay que saber regular. Hay que saber regular. Yo siempre digo que los primeros 5 kilómetros son muy favorables y ahí la gente pues tiende o peca de salir a un ritmo un poco más fuerte de lo que puede llevar, ¿no? Que duda cabe que hay que aprovecharlo, pero tampoco sin pasarse, ¿no? Hay que dejar siempre. Hay que regular porque luego en el kilómetro 8 hay un pequeño repecho que si te has gastado fuerzas antes pues te puede pasar factura y luego pues ya llegar a Diagonal Mar, ¿no? Es un circuito rapidísimo. ¿Cuáles serían los repechillos? Repechillos porque claro, no estamos hablando del Tourmalet en ninguno de los casos ni de subir a Avenida Tibidabo hasta el funicular. ¿Cuáles serían los repechillos? Pocos, ¿no? Los repechos sí, hay 2. Me han dicho que 3. Eric, yo percibí solo 2. Eric, como lo hace con las sillas, son 3. 4, bueno, pues que Reyes lo digas 2 y luego Eric nos dice los otros 2. Creo que el Eric lo tiene más controlado, pero bueno, sí, a la altura de la Torre Atbar, pues ahí hay un pequeño repecho. La subida de calle Badajoz, si no estoy equivocado. Yo calculo mal los metros, pero será unos 200, 300 metros. Y luego al final sí que es verdad que hay un falso llano antes de la meta, antes de la calle Josep Pla, si no estoy equivocado. Y nada, pero bueno, no se nota apenas. Ya estás viendo la meta. Pero sobre casi, todo ahí está. Estás oliendo un poquito de ritmo, sí que se te puede hacer un poco pesado, pero bueno, ya llegas, son 500 metros y ja estàs en meta. Oye, passa el momento el micro a Eric. Eric, quins són els 2 que el Reyes no ha dit? A veure, el que no potser ens adonem al principi és entre el quilòmetre 2, 2 i mig de Francesc Macià fins a Aribau. Diagonal entre Francesc Macià i Aribau. Sí, o sigui, al final entre el 2, la sortida i el 4 mai patim tant com per adonar-nos i no és una pujada com en una altra cursa que és una rampa i ja està. Aquí al ser uns 500 metres que a poc van picant, és ben cert que si et passes de rosca, al final, clar, o sigui, el que deia el Reyes, el primer 5 és favorable però potser pots arribar al 5 ja justet perquè amb aquest repechito també vas gastant. I una cosa que tampoc ens adonem, els de Barcelona Ciutat ho sabem, a la Diagonal, si corres pel mig, almenys amb aquest tros, és molt millor perquè si vas cap una miqueta cap a la dreta... Atenció, apunteu. Això és important perquè... Apunteu. No, sobretot perquè els grups també més nombrosos, potser és millor a l'inici de la cursa perdre aquests segons intentant anar girant i buscant l'espai per fora o per dins i fins al 2 i pico 3 anar més tranquils, resguardar i anar pel centre perquè anar per la dreta o per l'esquerra implica descompensar l'esforç a una cama o a l'altra i això encara que pensem que pot ser com una tonteria amb un esforç intens tant sobre la rima ens pot passar factura al final de la cursa i després amb el cas també clar, per mi amb el tema de la cadira un cop baixem Castillejos clar, també tenim un repechito que potser per un corredor normal i corrent no ho nota tant però clar, jo en pantant sí que noto i per mi és com un canvi dràstic però que aprofito la baixada després per poder deixar-me emportar i encara la Diagonal amb ganes. Jo, per explicar una miqueta de forma visual perquè la gent entengui això que ens dius de la Diagonal, vindria a ser que la Diagonal, exagerant molt, estaria així, no? Tal qual. Estaria així perquè, per tant, és com una mica menys, val? Sí. Per que desaigüe a les dues bandes quan plou
i per tant doncs, l'Eric ens indica que és millor sempre anar pel centre, no? per la part central del carrer. Si podem, sí, perquè al final és això, o sigui, no ens adonem, però al final clar, anem carregant i anatòmicament, o sigui, no és natural i ens pot causar una molèstia si anem a tope o apretar bastant, sí. Perquè tu, com vius això amb la mare? Perquè clar, la teva forma de veure la cursa és diferent. Justament aquesta cursa, des de l'any passat, l'he vist d'una forma diferent perquè, clar... Encara més diferent. Per què? Perquè l'any passat vam fer de llibre oficial de 40 minuts i, clar, o sigui, és un ritme que encara que sigui ràpid, jo el tinc molt interioritzat i per mi és un ritme molt controlat i molt fàcil i, clar, vam tenir un grup molt gran, crec que fins als 5 o 6 érem com 100 o 100 i pico persones darrere, que hi ha un parell de vídeos que jo els tinc com, o sigui, que per mi és de lo millor que hem fet, perquè, clar, o sigui, ma mare i jo, clar, o sigui, poder ajudar a persones a clavar un ritme que vam arribar amb 39-50 res, i al final dient a la gent, als últims 500, tireu per rascar ja més segons, perquè ja poguessin apretar, és algú diferent, al final anem ajudant, ma mare anima, i jo dono més indicacions de, bueno, com girem a l'esquerra, a la dreta. L'any passat va haver una anècdota que el grup era tan gran que jo no volia que tampoc la gent, amb els avituallaments, hagués de sortir del grup i de més, i els que estaven fora de la grupeta a les dues bandes van agafar ampolles i les vam anar rotant al grup, o sigui, també és això, la part competitiva, però també la part de som una grupeta. Al final, quan el Reyes, clar, o sigui, sap que quan més gent hi ha a la grupeta, al final vale que ell per guanyar té menys paperetes perquè potser s'ha de barallar amb més persones, però també pot anar més còmode, ràpid, i patir menys i arribar millor al final, no? Però en el meu cas, que és més social en aquest sentit, quan més gent millor, clar, i poder ajudar dient, bueno, als repechitos, zancades més curtes i més de braços. Quan tendeix a baixar, en comptes d'apretar, ens deixem emportar el cos per no gastar tant. Anem bé, bueno, tranquils, hem passat el 5 amb això, amb 19-50 tal, o sigui, bueno, anar comunicant-nos per més diferent, clar, i evidentment, clar, anar amb ma mare sempre és especial en aquest sentit. Perquè tu fas de llebre a 40, això vols dir que tu corres en 37, empenyent jo tinc la cadira? 35-30. 35-30. I perquè no vaig tenir un molt bon dia, perquè hauria baixat a 35, però o sigui, jo quan corro amb ma mare, amb el 10.000, tinc com 3 ritmes interioritzats, o sigui, el 35 és quan vaig amb tot, que puc patar, un 37 mig és un ritme que, bueno, o sigui, com un umbral que dic, bueno, estic anant fort però em regulo, i el 40 és molt tranquil, perquè al final el fet de poder córrer una marató a 4-6, 4-8 em permet que, clar, anar a 4 amb un 10 només vaig més còmode, però, bueno, clar, em conec bastant pel que jo faig jo sol i després ho extrapolo amb mare. Això que deies que l'any passat vau ser la primera vegada que heu fet de llebres empenyent la cadira, sí. Això t'ho han demanat a altres llocs o hi ha gent que s'ha interessat? Hi ha més Erics al món que fan això? A veure, o sigui, el fet de, o sigui, més Erics, o sigui, clar, o sigui, jo no vaig aquí descobrir res, no?, de córrer amb una persona amb cadira de rodes i amb la meva mare. Sí que és ben cert que amb el tema dels ritmes, bueno, clar, destaquem perquè no tothom campió en cadira ho fa a ritmes que ho fem nosaltres, sí que és ben cert, i era també com la gràcia d'intentar fer més rebombori a la nostra història. Al final és el que diem, no? O sigui, hi ha 1000 causes, hi ha 1000 persones que tenen una història com la meva, la nostra, però clar, per poder fer una miqueta més de ressò, bueno, clar, si podem anar ràpids, doncs era com, o sigui, pels corredors, no? Perquè saben què vol dir córrer un ritme, dir, ostres, clar, de què va aquesta història, no? O sigui, qui són, i potser doncs, per les persones que no corren, bueno, doncs, veure'ns que anem amb gent que està més cap endavant. I pel moment de la resta de curses que hem anat o que ens ofereixen a anar, mai ens ha ofert a ningú de fer de llebre. Jo crec que potser també, que és una cosa que també sempre s'agraeix al Dina en particular i al Jordi en aquest sentit, clar, que confiïn en mi com a corredor amb cadira. O sigui, jo amb el pas dels anys m'he hagut com de guanyar o lluitar que em deixin sortir amb ma mare doncs, a mig d'un calaix ràpid amb molta gent. Clar, sí, és ben cert que les cadires potser han d'anar darrere, però clar, jo que vaig a un ritme, si he d'anar avançant és perillós per la resta de corredors. O sigui, m'he hagut de guanyar com aquest, bueno, com mig dret a dir, clar, vale, sabem que ho pots fer tranquil·lament, no passa res. I a més, clar, la confiança de que també ens donen una bandera de que, clar, o sigui,
tothom que vol fer sub 40 en aquest cas, depèn de nosaltres. O sigui, també és una responsabilitat que no pots fer aquí sortir com sortir a 3.40 o patar i que la gent digui, ara què fem, no? Llavors per això també s'agraeix molt i penso que també potser és una aposta que han de fer les curses, que potser no volen prendre aquest risc i per això a la cursa de casa, que jo soc tir des dels 17, des de fa 14 anys, clar, doncs sempre s'agraeix més també. Volia preguntar, Eric més Sílvia, 35 i mig. Eric sol, a quan corre el 10K? Jo tinc 32-18 de fa molt, perquè aquella marca, encara que per exemple per Reyes no sigui res, però per mi va ser com perdre 4 anys de vida. M'està costant tornar, però jo tinc 32-18 i el somni és poder fer un 31 llarguet, però ja arribarà. Que podries primer passar-li el micro al Reyes, perquè el Reyes, clar, ens ha d'explicar aquest secret de la longevitat. Reyes, ¿qué haces habitualmente para cuidarte, para seguir? Porque no seguirás los mismos entrenos que hace 20 años, pero seguirás haciendo un entreno importante, ¿no? También. Sí, sobre todo, pues como bien dices, cuando yo era deportista de élite, pues claro, los ritmos que tocaba eran mucho más intensos. Estamos hablando que yo en 1500 tenía 3.30 de marca y bueno, los ritmos de entrenamiento del kilómetro eran hacerlos en 2.16, 2.15, 2.20, a 1.10 cada 500. Y claro, esos ritmos ahora son intocables para mí. O sea, me podría poner un 500 metros, ¿no? O 600, no más, ¿no? Pero con el paso del tiempo pues también vas ganando, pierdes potencia, velocidad, pero ganas en resistencia y en eso estamos, ¿no? Me tengo que cuidar mucho más en el tema de la fuerza muscular, porque a partir de los 40 pues la masa muscular vamos perdiendo y si me olvido de trabajar la fuerza, y ahí en el DIR la trabajo muy bien, pues miren las lesiones, vienen las molestias, ¿no? Entonces pues tengo que cuidarme mucho más en el tema de entrenamiento de fuerza y luego también a diario corro, o sea, de la pandemia lo cogí como hábito, me estoy encontrando fenomenal, no me lesiono. Para mí lo importante en este deporte es tener constancia. Cuando tienes la constancia y, como decía Jordi también, pues de ir metiéndome pequeños retos para tener también la motivación de ir a entrenar, ir cumpliéndolos, pues también te da un poquito de haberlo hecho, ¿no? De satisfacción, ¿no? Pero sobre todo eso, lo que más valoro ahora es disfrutar del deporte, poder hacerlo sin lesiones por ahora y bueno, mientras pueda hacerlo, pues encantado de la vida. Un pequeño reto lo hiciste en diciembre pasado en Valencia, que fue hacer 2 horas 18 en maratón con 47 años. Pequeño reto, digámoslo así, ¿no? Sí, la verdad es que siempre, si me llegan a decir hace 5 años que iba a correr una maratón, no me lo hubiese ni creído ni yo, ¿no? Pero bueno, que duda cabe que lo tenía en mente. Sí que había preparado, por ejemplo, el Campeonato de España, que era en abril antes, en Zaragoza. Hice una preparación más específica, ¿no? Para correr la maratón y ahí no salió de la marca que buscaba. Y fíjate por dónde, que en Valencia no pude hacer la preparación tan específica como la hice en Zaragoza y lo que es la mente, ¿no? Que hay veces que te olvidas de los tiempos, que sales más a disfrutar y lo bonito de este deporte. Y encuentras el grupo, y es el grupo, día... el clima, todo, el circuito, estaba todo fenomenal y sale la marca, ¿no? Y entonces pues, cuando miras el reloj, pues me emocioné porque que es una de las cosas que, mira que he corrido en carreras y está en podium, pues valoran mucho, ¿no? Porque la maratón es una prueba que te deja vacío en todos los sentidos, lo que tiene prepararla, ¿no? El llegar a la meta, el llegar a la salida, que es lo más difícil, y estar bien y luego que te salga todo, pues la verdad es que es una sensación muy, muy bonita. Oye, a los cuarentañeros y cincuentañeros y compañía, hablabas esto de la fuerza, ¿cuántos días recomiendas a la semana hacer estos entrenamientos de fuerza? Al final es salud, al final no es únicamente para conseguir marcas, sino es para tú sentirte bien. ¿Cuántos días recomiendas al pueblo llano que hombre, esto? Que cada corredor es un mundo, ¿no? O cada atleta o cada deportista, pero bueno, yo creo que una rutina mínimo de 2-3 días por semana yo creo que estaría bien, dependiendo del nivel que tenga cada uno, ¿no? Yo siempre digo que lo mejor es que te planifique un profesional y a partir de ahí pues hacer un trabajo de fuerza que vaya encaminado a tu nivel y lo que quieras hacer, ¿no? Qué prueba quieras hacer, ¿no? Pero que duda cabe que a partir de los 35 es muy importante hacer en cualquier actividad física tener una buena base de fuerza.
Jordi, tot això també suposo que ho hauràs treballat, no?, durant aquesta planificació. Tal com m'explicava el rei, és superimportant a tothom, des de primeres edat, adolescència, després quan som adults, però sobretot a partir dels 40, 45, el tema d'entrenar la força. Si un és corredor, evidentment encara més important per la part de prevenció, però sobretot nosaltres ja assumim que hi ha un procés degeneratiu per l'edat que es diu sarcopènia i dinapènia, que és la pèrdua funcional de la capacitat que tenen aquests músculs de tensió, no? Llavors això és una simptomatologia que per l'edat anirem complint, però que amb un entrenament de força específic el podem anar frenant, no? Llavors aquesta capacitat es donarà la competència per poder seguir gaudint del que corre, de que va en bicicleta, que juga a pàdel. Llavors el que sí que us puc recomanar una mica, que poden ser 2-3 dies com a estímul, sobretot és la intenció amb la que treballem la força. Què vol dir això? Que intentarem treballar la força amb la màxima velocitat possible, perquè el que sí que és veritat que perdem amb l'edat és aquesta capacitat de contracció ràpida, perquè el primer que perdem una mica és com actuen les fibres ràpides. Les fibres lentes, que moltes vegades són les que fem servir per fer maratons o curses de llarga distància, doncs aguanten una mica més, però aquestes que ens dona aquest punt de velocitat, de ritme, són les que primeres que perdem. Llavors fem el tipus d'entrenament que el fem, és molt important que l'intentem fer amb una intencionalitat ràpida. Si fem un treball de cames, que el movem ràpid, o saltem, doncs que acompanyem l'entrenament de força amb aquestes especificacions. Molt bé, Jordi, jo crec que gràcies, perquè t'ho dic bàsicament perquè jo sóc d'aquests desastres que no fan mai força, i per això us he preguntat als dos experts perquè m'ajudeu a assimilar-ho. Jordi, de cara a la cursa, hi ha coses importants que volíem comentar, no?, també d'aquesta edició. Hi ha un canvi també a la sortida, tema de calaixos. Sí, hi ha canvis respecte a l'any passat, o sigui, són novetats, però bàsicament són novetats de redistribució. Històricament amb la cursa sempre hem tingut 4 calaixos, i si observes els calaixos, i tu que estàs a moltes curses, a vegades l'últim calaix o els penúltims calaixos són enormes, no? I jo havia detectat això en les últimes 2 curses, de que els primers calaixos sortien molt ràpid, es buidava molt ràpid, i els miraves la diagonal i deies, madre mia, quanta gent queda, no? I tots allà piladorals. I llavors vaig dir, redistribuïm-ho. Llavors al principi volia fer calaixos una mica així buscant temps i tot, i al final se'm va ocórrer dir, escolta, tenim 6 llebres, la sub 37, sub 40, sub 45, sub 50, sub 55 i sub 59. L'Eric és el sub 40, doncs 6 calaixos, sub 37, sub 40, sub 45, sub 40, sub 50, sub 55, sub 59. I que la llebre sigui el primer que estigui correcte, la llebre va al calaix, l'últim calaix és el més 60, que és el calaix blanc, que és allà tota aquella gent que és més amateur, que s'inicia, que no té temps, etc. Llavors una miqueta... Per què? Doncs perquè al final els calaixos són més adequats, el volum de gent per calaix queda més redistribuït, gent que potser estava fent 45 sortia amb gent que sortia amb 50, que els hi posava per davant, i això s'enlentia, i això et permet més sortir realment amb el teu decalatge, amb la gent amb la que realment podràs competir dintre... Bueno, tu i jo ens trobem en Ironmans, els grups d'edat, els Rolling Stars, exacte, pues aquí lo mismo, però amb temps. Llavors fem això, no? Sortir amb temps i que puguin competir amb la gent del seu temps, per tant vol dir sortir als ritmes del seu temps. Clar, que a més ajuda això, a que tot sigui més fluid tant la sortida com el propi corredor, perquè vagi amb gent del seu nivell. I no trobar-se un tap que, tot et trobes 3 o 4 que van de passeig i dius... Que van agafats del braç. Correcte. Llavors, clar, a 40 no trobes gent agafada del braç, a 55, 60 sí, però clar, si trobes aquesta gent, has de començar a sortejar, al principi surt molta gent a la diagonal, però com comentava l'Eric, la diagonal és ampla, però fa aquesta baixada, la gent intenta anar més cap al mig, es fa un tap. Llavors això pot enlentir, i quan arribes a meta et quedes a 59 i dius, merda, aquell d'allà hagués pogut baixar, saps? És una miqueta aquest element, no? I això el que he fet és distribuir aquests calaixos. Sí.
Alguna cosa més novetats que tinguis per aquest any? Novetats d'aquest any, a part de la 5K, de la milla, de la redistribució dels calaixos i del format de les samarretes, no tenim novetats. El que sí tenim són recordatoris, tenim distribució, és a dir, tema dels guardarrobes, molt important que la gent sigui puntual, perquè els camions, al no ser circular, els hem de desplaçar. Llavors, tothom ho entén, però quan arribes allà i dius, on està el meu camió? I no ha arribat, ja està, no m'ha arribat, que no sé... No, hem d'intentar assolir els timings. Necessitem tancar els camions a les 8 menys 5. Les 8 menys 5, per què? Perquè a les 8 el camió ha de sortir en columna, direcció neta. I és la manera. Sabem que tots, d'alguna manera, a vegades apurem, no? Allò, vinga, va, que encara surten a les 8 i mitja, arribem allà ajustant, doncs que potser es queda sense camió. I, evidentment, trobarem una solució pel tema del guardarroba, però és molt important que la gent sigui puntual, que arribi, que deixi la bossa si l'ha de deixar. La bossa és molt important que sigui la bossa que nosaltres donem a la bossa del corredor, per un tema de tamanys, i ens permeti la facilitat de poder-se desplaçar el camió en si. Les curses es cronometren totes, la 5 i la 10K, tot i que la 5 és una Open, és a dir, hi haurà premiació pels 3 primers, tant masculí com femení, però és més Open, és perquè la gent pugui gaudir més. Per mi, d'alguna manera, el tram més simpàtic o més maco de la ciutat, que és aquest tram de la Diagonal, Passeig de Gràcia, fins a arribar quasi a la Sagrada Família, perquè on acaba el 5K és just 2 carrers per sota de la Sagrada Família. Entre Nàpols i Sicília. Sí, exacte. Llavors, per mi és un dels trams més macos. Després hi ha tot el tram de València-Castillejos i arribem a la zona d'Encants Torre Akbar, que per l'any que ve tinc algunes idees, llavors a veure si la Guàrdia Urbana me les accepta, però m'agradaria canviar un petit punt del circuit, justament pels repechones que comentàvem, aquestes xinxatetes, perquè són 4, són la que deia el Francesc Macià Aribau, és la d'Encants es nota, la de quan anem a buscar Torre Akbar, la que comenta els Reyes de la part final, sobretot perquè va a un ritme molt alt, llavors aquest ritme, encara que sigui un 0,5... No, ell va a un ritme alt, però hi ha algú que també li apreta més perquè baixi de tren. Correcte, llavors, exacte. Encara més gran. Exacte, llavors, clar, quan vas a un ritme molt alt, o en el cas de l'Eric, estàs empenyent una cadira, una simple variació del terreny és merda, no? Cuidao. O, ostres, que bé que baixem, saps? Ens deixem portar. Llavors hi ha 4 punts molt concrets que es noten aquests petits canvis. La resta de la cursa o és molt plana o és molt corrible. I vull treure un mite, la cursa de Diagonal no és una cursa que fa baixada, és ràpida. És ràpida, però hi ha molts trams plans. I el tram de Diagonal Mar no fa baixada, és bastant planot. Sí, mira com diu el Reyes, sí. És bastant planot. El que passa que mentalment pensem, és baixada, perquè veus la torre telefònica allà baix i dius, mira, anem cap allà i fa una mica baixada. No, és pla. Amb un puntet que ajuda, però és pla. Molt bé, ens queda alguna cosa més que voleu dir? Teniu alguna anècdota de les curses d'IR? Jo tinc una boníssima, però me la guardaré pel final. Deixaré que primer sigueu vosaltres. A veure, jo anècdotes, clar, va ser la meva primera cursa... No, o sigui, la primera... quan vaig començar a córrer ja de veritat, o sigui, la primera edició va ser la primera meva, que vaig fer 43 minuts, venia de l'època de gimnàs, córrer poc i em vaig iniciar. I és la cursa que també, si no m'equivoco, també més vegades he fet, o sigui, perquè n'he repetit unes quantes, però la que més edicions he fet ha sigut també aquesta. I clar, anècdota, evidentment, clar, és que poder això fer de llebre per primer cop amb la meva mare, i a més també amb molts companys del meu equip també, i persones conegudes del món del running, ja que he explicat abans, o sigui, com a novetat. I espero que aquest any tinguem alguna nova per explicar. A veure. Jordi, tens alguna tu? Pues jo tinc l'anècdota més important, que és que després de 10 anys he participat organitzant-la, però no l'he corregut mai. O sigui, que és la prova que crec que la tinc allà, algun dia la correré, però bueno, de moment ara toca estar davant o darrere o al costat, però sempre empenyant a que la podeu gaudir, els que ens esteu veient. Reyes. Yo tengo una. Antes de la pandemia la corrí, pero... De tranquis. Sí, muy tranqui. O sea, bueno, de tranqui. Yo nunca he ido tranqui. Por eso, de tranquis. Pero no me acuerdo año, pero fue antes de la pandemia y me parece que corrí en 38 dándolo todo. O sea, no es que estaba empezando, bueno... La pandemia te echó bajar 8 minutos. Sí, bueno, empecé a entrenar a diario y se ha notado el cambio. Pero sí, la anécdota. Y bueno, ahora pues los 2 últimos años, pues cada año voy bajando un poco más las marcas y nada, a ver si este año
yo firmaba, estaré en la marca del año pasado, pero bueno, intentaré siempre correr un poquito más. I el Jordi és el seu tercer any com a director de la cursa, però abans l'has fet alguna vegada? Sí, vaig fer... No recordo si la primera o la segona edició la vaig córrer la quarta i després he fet totes les edicions fins a la pandèmia com a llebre. Vaig coordinar les llebres de la cursa i l'he fet en diferents timings de pacemaker. I després de la pandèmia doncs, vaig tenir el plaer i la possibilitat i la confiança de dir per dirigir-la i bueno, vam començar el 21, la vam cancel·lar, el 22 vam tornar, 23 vam poder fer una cursa, per mi crec que va ser bastant bona i aquest any la idea és una mica a veure si fem aquest colofont, no? Aconseguir aquests reptes que ens hem plantejat amb la cursa. I referim-me als Reyes, ell diu que, bueno, sí, que entrena. Jo l'he vist entrenar, perquè he estat director a Sant Cugat, on ell entrena, i fa ràbia veure la cinta, corre a la 3:30 com si anés viendo el paseo, saps? Mira, ja sé, riu, però el veus entrenar i entrena força i et passa una hora i mitja fent peses cada dia que el veus per allà, o sigui, realment s'ho curra, sí, la veritat és que sí. Exercici, o sigui, que tu penses que és clau per fer cames. Uno que dirías, no lo dejo nunca, o tu favorito. Sobre todo fortalecer toda la parte de piernas y sobre todo ejercicios que se asimilen mucho a la zancada de correr, subida a banco, media sentadilla, isquios, cuádriceps, pero sobre todo la zona de tobillo, porque el pie es lo más importante, tener una buena fuerza en el pie, tener una buena técnica también, que la gente pues solo se preocupa de tener pues el trabajo de fuerza, pero luego la técnica de carrera es muy importante, pero sobre todo, al final es que es fortalecer todo. Cuanto más fuerte esté de core, más fuerte esté de piernas y más fuerza tenga en el pie, pues vas a impulsar mucho más, ¿no? Intentar hacer una rutina que vaya bien, porque luego cada constitución de cada atleta es distinta, pero más o menos es tener fuerza total de piernas, piernas y core. Cuanto menos te mueves, más impulso hay, sí, i més estable. Doncs jo aprofito per explicar-vos també la meva anècdota, és que l'edició del 2015 tenia un pla B, per si jo no podia ser speaker, perquè 36 hores abans de la cursa d'IR va néixer el meu fill. I llavors teníem un pla B per si la meva dona sortia de comptes, no sortia de comptes, clar, estava en aquells moments de dir, ostres, a veure què passa. I teníem un pla B per si de cas el Marco decidia no sortir aquell divendres o s'esperava més, i mira, al final, doncs mira, va néixer divendres tarda i jo diumenge al matí vaig agafar el cotxe, és a dir, vaig abandonar la família, adiós. Encara no sé com m'han posat les maletes a la porta, però bueno, s'imagina. El teu fill no t'ho recordarà perquè no se'n recorda. El Marco no recorda, la meva dona sí que es recorda. Però sí. ho has compensat, espero. Sí, correcte. I suposo que correrà la Kids. Suposo que correrà la Kids el dia 25. Clar, el Marco ja té 9 anys. Farà 9 anys el dia 29, és a dir que, clar, va ser un 29 de maig del 15, va ser quan es va fer la... No, el Marco va néixer el 29, el 31 de maig del 15 va ser aquella edició el 2015. Llavors això, hem de parlar de la Kids, ¿no? Jo crec que tenim també cosetes xules. Una pregunta para ti. Ojo, cuidado, peligro. Y en la milla, ¿cuánto o sea, a nivel de categorías va a haber en todas las categorías, élite también? No. Pues ya para la siguiente, ¿no? Aquí pique. Alguien quiere doblar. Va a haver milla, hi ha categories. Sí, vamos allá. La milla i Kids van junts, és un pack, dia 25. Elite no, a ver, aparte de ti. Dorsal 1, Reyes i Javier. Sí, però la milla hi haurà 4 categories. Categoria absoluta, que és a les 9 del matí, primera cursa, tots els adults a partir de 18 anys cap endavant. Sí, amb premi pel guanyador, masculí i femení. També hi haurà per categoria de per més 35 i per més 45. Val? Això en la milla. 9-15, sub 18, o sigui, els juvenils. 9-30, cadets, sí? Sub 16. I 9-45, infantils, sub 14. A partir de les 10, tanquem milla, fem la premiació, entreguem els premis dels que s'han classificat millor, un agraïment a tothom, i a partir d'aquí comença la Kids. La Kids, la cursa, pels que l'heu viscuda, és la cursa més entranyable, és tot de nens
pel parc, corrent, amb totes les activitats que tenim, des d'un any fins, en aquest cas, en el dia del dissabte 25, fins a 11, perquè a partir fins a 10 anys, perquè 10 i 11 estan fent la milla, però fins a 10 anys, en categories pares i mares 1, que vol dir els de 1 i 2 anys, pares i mares 2, els nens amb 3 anys també correran allà. A partir d'aquí venen els prebenjamins, els benjamins i els alevins. Tots ells tindran premi final, que és una medalla. No hi ha premi pel primer i pel segon, no entenem o no creiem en la competició classificatòria dintre d'aquestes categories. L'important d'aquestes categories és participar, passar-s'ho bé, divertir-se, estar en un entorn com és el parc d'aquí al costat, on hi haurà activitats de la Guàrdia Urbana, amb la canina, amb la muntada, també tindrem tots els patrocinadors aportant, inclús si no se'n desdiuen hi haurà els pallapupes pel parc, en principi està tancat, o sigui que hi haurà moltes activitats, hi haurà molt d'ambient, tenim el Zumba Kids que el farà l'Astrid, una de les nostres tècniques, durant 2 hores estarem fent classes contínues amb els nens, els pares, les mares ballant, o sigui realment serà el dissabte al matí, per mi és un dels moments més entranyables del que és la cursa diagonal d'Ir Guàrdia Urbana, perquè al final, el diumenge no ens enganyem, pum, salimos, i hi ha meta. Jo estic tu estàs esperant a la meta, però al final és sortim, tots correm i arribem. Guai, per què? Pues perquè cada un competirà. El Reyes competirà per revalidar el 3è any consecutiu. Sé que tindrà competència aquest any, ho sé. El Reyes també ho sap, perquè ja m'han arribat que vamos a venir. Sí? Bueno, mola, perquè això és interessant. Després tenim tota aquella gent que intenta batre el seu propi rècord personal, baixar el seu temps. Jo porto un grup de runners, la Women Distant Run, els quals moltes em diuen he baixat d'1 hora, faré 55, que cada un té el seu repte personal. Correcte. I després venen els que venen a disfrutar. Tindrem els d'Incluyendo Sonrises. Hi ha tot un grup de gent que ens ha escrit que són de reintegració social. O sigui, hi ha tots uns elements socials que ens ajuden a la 5 i a 10K per donar visibilitat a tots aquests col·lectius i perquè la gent aconsegueixi aquests reptes personals. Com deia el Jordi, no? És a dir, al final fem unes planificacions per cada un pugui assolir allò que busca, no? I a més la cursa en si, tant la Kids com la 5-10K, sempre ens associem a nivell d'entitats. Aquest any, la 5 i 10K estem amb l'Hospital Materno-Infantil de Sant Joan de Déu, en el que hem de recollir donatius pel càncer infantil, i a la Kids estem associats a Aprenem Autisme, no? Que és una altra de les entitats que està agafant força últimament, perquè els he vist, crec que van estar, no sé si va ser a Gent Bueno, a Nassos o a la Mitja de Barcelona, diria que, o a Mitja de Granollers, és que clar, és que fem tantes ja, que avui ja no recordo quina d'elles estava. Mitja de Granollers estava en una entitat d'autisme, però del Vallès. Correcte, exacte, estàvem allà. Pues, al final hem de donar visibilitat a totes aquestes entitats que a través de l'esport integren tots aquests col·lectius, no? I crec que és important, el mateix cas de l'Eric, no? És a dir, al final d'Erics n'hi ha molts o pocs en el món, però el que és cert és que l'Eric, davant d'una situació familiar, no es va quedar braços creuats i la seva mare tampoc. I van prendre una decisió i han fet un repte personal que els ha portat a dia d'avui a ser on són. Jo recordo l'Eric fent classes amb el bàsquet de spinning i el veies i estava allà i després el veus més tard i dius, hòstia, aquest és l'Eric, el que estava fent les classes de les XL a Sant Cugat. S'ha posat fort. Molt fort s'ha posat. Pues bueno, pues al final... Exacte, però al final l'Eric és el clar exemple d'un repte que ha arribat a un punt on està el dia d'avui, no? I s'ha de reconèixer per això. I s'ha de confiar que aquesta persona, com deia, fa 14 anys que estic al DIR, sí, i s'ha de reconèixer que ell ha treballat en si mateix i amb la seva mare i amb el seu pare, amb la seva família i amb tot un entorn, i ha creat un club d'atletisme i s'ha implicat en tot el que li ha pogut passar. Hi ha altra gent que li passen coses i s'asseuen i es tanquen i s'obliden de l'entorn i es queda... Ell ha fet un pas i s'ha de reconèixer aquest pas i se l'ha de premiar des del meu punt de vista, no? Llavors, la cursa al final no és fer una cursa de 5 o 10 quilòmetres, no és tot un conjunt d'elements com la Kids, com la milla, com el 5, com el 10, gent, entorn, patrocinadors, col·lectius, empreses, gent que ens dona suport, tu que et compromets a venir cada any amb nosaltres, els Reyes, que el primer que el vaig trucar, Reyes, sí, vengo, vale, bien, te guardo un dorsal. I va aparèixer, i jo no les tenia totes, El diumenge vaig pensar, està el Reyes, perquè em deien,
ho anunciem i dic, no dic res, que si no ve després ens ho mengem. I sí, a la meta, a la sortida estava els Reyes, i vaig entrar i vaig dir, gràcies per venir, no? I l'any passat pues, va i fa el rècord de la cursa, baixa dels 30, bam! Dius, perfecte, no? Pues, al final, per mi, la cursa Diagonal d'Ir Guàrdia Urbana és això, és la suma de moltes experiències, de molts reptes, de moltes il·lusions, de nens, de joves, d'adults, de gent gran, de col·lectius que ens agrada trepitjar ciutat, que ens agrada córrer, que ens agrada disfrutar i assolir el que nosaltres busquem, no? Doncs jo crec que podíem plegar aquí, no? Perquè ja portem una hora aquí xerrant tots 5 i no sé si algú ha de dir alguna cosa més, a més d'animar aquesta última gent que ens queden 18 dies per aquests últims dorsals, però poca cosa més. Sí, això, i ara voldria tenir un petit record perquè avui no ha pogut estar amb nosaltres la Ivet Ferriols, no ha pogut estar perquè és mare d'un nen que ha fet 2 anys diria que va ser aquest dissabte, i a aquesta hora els nens d'aquesta edat ja sabeu que sou pares, solen sopar o solen anar-nos acompanyant cap a l'habitació per dormir. No ha pogut ser amb nosaltres, però la Ivet per mi és un altre exemple de persona doncs, que ha fet una transició en la vida, una persona que ha competit, sempre ha intentat competir a un alt nivell, al nivell del triatló, i del triatló de llarga distància, i ara correrà una 10K. Ha estat mare fa 2 anys i treballa en la seva professió. Ella, a part de ser INEF, és fisioterapeuta i es mou en certs entorns, i entre ser mare, treballar, també entrena, i el dia 26 intentarà fer un top 3 perquè sabem que també ve algú de Menorca a competir també en aquesta posició, així que hi ha novetats. El dia li passarem una escaleta a l'speaker que estigui a la sortida perquè sàpiga qui ha vingut, que només dic que ja et veus, no vull dir qui ve. Hi ha noms interessants, ja està, així ho deixem. Home, més interessant que els Reyes, no ho sé, hasta ahí puedo leer, però sí, jo crec que serà un any amb una sortida divertida i una cursa competida, més que competida en tots els calaixos. Molt bé, doncs jo no sé si ja posem el punt final, Jordi, en aquest col·loqui que hem fet, aquesta presentació que hem fet aquí per la gent d'Instagram, pels seguidors de Clubs d'Ir, i res, dir-vos el que ens deia el nostre director de la prova, el Jordi, que us esperem el dia 26, que si us esteu rumiant, que us apunteu, que la farem ben grossa, i res, gràcies per acompanyar-nos, i em sembla que farem tu i jo un briefing previ, no?, uns dies abans de la cursa, també. Mirarem de fer una connexió potser el dia 20, no? Podríem fer-lo? Dilluns 20, pot ser. Dilluns 20, que és festiu, podríem mirar de fer algun tipus de connexió, un tete-a-tete. Unes preguntes i respostes, allò típic, que la gent no ens envia els correus de cursa. Les últimes preguntes. L'Ascol, correcte, l'Ascol. Escolta, sí, podríem fer un briefing així televisau. Vinga, va, un briefing dels nostres. Doncs seguiu en contacte per Instagram, que aquí ens veurem. Gràcies i ens veiem el 26. Vagi molt bé. Què tal?